En les últimes setmanes s'han celebrat els exàmens universitaris. En plena tercera onada i amb restriccions cada vegada més dures, l'alumnat ha fet els exàmens de manera presencial. El debat s'ha estès en tot el país. Ontinyent en viu ha estat ací, al campus d'Ontinyent, per a parlar amb l'estudiantat de com ha anat la situació. Han assignat números en les taules i tal, i nosaltres ja sabem, antes de fer l'examen, en quin lloc ens hem de sentar i tot. Les classes estaven obertes quan teníem que entrar presencialment i teníem 3 dies presencials i 2 online. Per tant, la pràctica la fem presencial per a poder ser més amena i la teoria era online. Fa quasi un any des del confinament total i la suspensió de les classes presencials. Hi ha hagut temps per preparar-se i trobar una altra alternativa? Des del campus d'Ontinyent defensen que el protocol s'ha complit i la universitat és un entorn segur. Jo crec que en tots els mitjans que hem tingut, per almenys estem dins de la major protecció possible perquè hem estat durant tot el curs i no han tingut greus problemes. Estem en el pico més alt de la tercera ola i en canvi la universitat no està fent res. Els estudiants estem reivindicant-nos en aquest sentit per a que els exàmens siguin online, perquè això és un foc de contagi, però en canvi la universitat diu que no, que és segur. Los exámenes están intentando hacer lo máximo posible para que no nos contagiemos por COVID, teniendo en cuenta las mesas y tal, pero creo que no es lo suficiente, porque según el gobierno hacen falta 2 metros entre cada estudiante, luego los exámenes deberían ser de máximo 1 hora y media, porque no se puede estar en espacios cerrados durante más de 1 hora y media, entonces esas no se cumplen. El mayor problema no ha sido durante el examen, sino que ha sido después del examen, porque sí que es verdad que han tenido que decir, inclusive per megafonía, a la gente que no es feren esos grupos que suelen hacerse cuando se acaba el examen y están comentando que no es podien fer, sinó que quan acabaren l'examen havien d'abandonar l'edifici per qüestions de seguretat. I encara que la setmana passada estaven tots a les aules, les universitats públiques anunciaven que a partir d'aquesta setmana s'impartiran totes les classes possibles de manera online. El professor pot decidir fer la classe des d'ací, o pot fer-ho des de sa casa, o pot fer-ho des del despatx de la facultat. No sabem quina serà la incidència de la Covid-19 el pròxim juny o el pròxim curs. El que sí que és segur és que hi ha temps per arribar a un acord entre alumnat i universitat.